Volava l'alosa dins el matí, tallava l'aire. Cordes tenses d'impossibles violins s'estiraven des de la terra, lluny, fins al núvol més alt. I ara el sol ja es pon. Suren en l'aire incandescent, paral·lels a la terra, amb els ulls molt oberts, els infants morts al migdia. Mentre furients ens arrasen l'última esperança milers de falsos satèl·lits. Volten, volten els infants. Les mans no poden deturar-los. L'aire és de la màquina. Presos de la mecànica fosca, som escopits sempre més enllà de l'origen. Desarrelats, dispersos, diàspora cega que gira sense comprendre. Llavor d'ulls oberts desfets-se, consumint-se dins una aurora boreal que els crema. I les mans tremolaren, no pogueren encendre la foguera, la pira on cremà l'ídol i fondre l'esperança. El crit quedà aturat per sempre sota la pedra.